Hola, què tal? Soc la Judit del QB. Seguim treballant, anem amb el segon cardio, sí? Començarem fent un escalfament de 3 minuts, un treball una miqueta més suau per arrencar de 2 i un últim de 8. Aquest de 8 fa una mica de por quan veus que són tants minuts, però no fa tanta por. Quan us ho expliqui veureu que és molt fàcil, s'hi ha de posar ganes i ja està. Llavors, si em fas tota la classe, grava'm un tros, o l'última cançó, o l'escalfament, el que tu vulguis. Penja-ho a l'Insta i ens etiquetes, sí? Vamos. Vale, va, som-hi. Comencem escalfant, val? Són uns 9 exercicis, 3 minutets més o menys d'escalfament i arrenquem. Vinga, va. Començo corrent. Genolls amunt, el pet abdominal, pit a dalt. Em desplaço amb squat. Ve aquí. Els dos braços. Vinc aquí, squat, i torno, sí? Un burpee, però fes bé l'esquat. Squat. Vinc aquí. Esqui. Pit a dalt. Qui vulgui pot venir aquí. Tria. Ojo. Salto i torno darrere. Salto. Baixa, baix. Push up. Som-hi. Acabes, Ja ho tens. Bien. Perfecte. Escalfament fet. I seguimos. Segon bloc, segon exercici. Seran 2 minuts de treball. Molts exercicis junts, que tot el rato faràs la mateixa sèrie, val? Tot igual. Us explico com fer-ho i comencem, sí? Vamos. Vale, serà això. Un burpee. Flexió amb genolls o sense. Pujo. Pujo. A dalt i squat jump. Squat jump i 2 lunge. Tot això durant 2 minuts. Fàcil. Compte enrere i comences. 4, 3, 2, 1. Go!
Sobretot, el push-up pots fer-ho amb genolls o sense, val? No et rendeixis i segueix així. Vamos. Si amb squat jump no vols saltar, ho pots fer igual, sí? Amb toco i pujo, toco i pujo. Amb el lunge, igual. Pots venir aquí, sí? Sigue, sigue, sigue. Vamos, vamos, vamos. No paris. No et rendeixis. Vinga. Bien. Bien. Perfecte. Vale, va, som-hi. Últim treball. Anirem a fer 4 exercicis. Llavors, seran 25 segons de cada exercici. Començarem fent el primer i descanso. Farem el primer i el segon seguits i descanso. El primer, el segon, el tercer seguits i descanso. I després tots seguits i descanso. Llavors, traurem el primer exercici i farem segon, tercer i quart. Traurem el segon i farem el tercer i el quart. I per últim només farem l'últim, val? Ho pujarem i ho baixarem. Sí? Llavors, us explico un per un com seran els exercicis. Sí? Comencem fent un burpee, aquí, pujo, giro i torno a fer igual però girant a l'altre costat. Sí? Llavors, després, començarem aquí, em desplaço i high knee run i torno aquí. Sí? Tercer, planxa amb genolls davant. Planxa, genolls davant. Sí? Fàcil, aquí. I per últim, toco terra, salto, obro, tanco. I torno, toco, salto. Sí? Sí, fàcil. Som-hi, a veure què tal. 8 minuts de treball. Recorda, comencem fent 25 segons de burpee i giro cadera. Sí? Concentra't, mentalitza't. Quan comenci a comptar darrere, comences. 5, 4, 3, 2. Som-hi!
Comencem amb burpee. 3, 2, Go. Genera. High knee run. Som-hi. Burpee. Ai, burpee, genolls. Vigila la cadera, que no et caigui. A dalt. 3, 2, 1. Yeah. Últim exercici. Últim. I tot. Sí? 5, 4, 3, Burpee. 2, 1. High knee run. Baixa, baixa. Salta. Canvia de mà, Bien. Vale. Anem a baixar ara. Comencem pel high knee run i anem baixant. Ara, 3 exercicis. Després 2, ens quedarà l'últim. Comença un high knee run. 5, 4, 3, 2. Som-hi. Queden 3 minuts i 10 segons per acabar. Vamos. Ja es veu al final aquí, 3, 2, Planxa. 1. Go. Qui pugui, que acceleri. 3, 2, 1. Som-hi. Salta. Obre i tanca i toca. Ajuda't amb els braços, sí? Ajuda't. Yeah. Vale, 2 últims. Comencem per planxa
I després squat. Ho esteu fent molt bé, Vine baix. 5, 4, 3, 2, Som-hi, gegants! Qui vulgui que acceleri. Va, que és l'últim cop que fas planxa. 3, 2, Salta! Vale. Últim squat. Pots, totalment. Últim esforç. 5, 4, 3, 2, Som-hi! Bien! Uah! Molt bona feina. Seguim igual. Jo entreno a casa Vancouver, tu entrenes a casa Vancouver i segueix-nos al YouTube. Vamos, a tope!